Amb l'objectiu de continuar vetllant per la qualitat de vida a la ciutat, l'Ajuntament està treballant en el pressupost per al 2024. El pressupost aposta per un espai públic de qualitat a tots els barris. Per això, la millora de voreres i places, l'asfaltatge de carrers i les actuacions per acabar amb les barreres arquitectòniques seran prioritaris, com també les polítiques d'habitatge per continuar construint més de 500 pisos de lloguer assequible i fomentant la rehabilitació energètica. Una de les línies estratègiques serà precisament la dels projectes relacionats amb la transició ecològica i com adaptem la ciutat al canvi climàtic. I, molt importants, així mateix, seran la neteja de carrers i la recollida de residus. La seguretat i el civisme a tota la ciutat seran protagonistes del pressupost i es continuarà treballant per reduir les desigualtats i per reforçar la cohesió amb polítiques socials, educatives i culturals, entre altres. També s'impulsaran accions per afavorir la creació de llocs de treball i la competitivitat empresarial. Pel que fa a les inversions, superen els 16,2 milions d'euros. La millora de calçades i voreres a tots els barris comptarà amb un 15% més de recursos. Un pressupost, doncs, perquè Sabadell continuï avançant i guanyant qualitat de vida.